Bon dia i benvinguts a l'informatiu de Ser Trencada Televisió de la Universitat Pompeu Fabra. Comencem amb les notícies més destacades de la jornada. El dia ha estat marcat per la vaga d'estudiants que han protestat contra la llei del ministre Wert, coneguda com la llei del 3+2. A Barcelona, més de 5.000 estudiants han sortit als carrers per manifestar-se. Milers d'estudiants surten un cop més per protestar contra la privatització de l'educació. Aquesta vegada el motiu és la reforma coneguda com el 3+2. Artur Mas està configurant la creació d'un banc central català per abans de les eleccions del 27 de setembre. La bretxa salarial continua entre gèneres. Les dones cobren fins a un 25% menys que els homes. El Festival de Música Barna-Sants celebra el seu 20è aniversari en una edició que commemora el cantautor Ovidi Montllor. Milers d'estudiants han sortit als carrers de Barcelona en una manifestació contra la proposta de Wert d'implantar graus de 3 anys i màsters de 2 a les universitats, fet que la comunitat educativa interpreta com un pas més per privatitzar l'educació. Els actes de protesta ja van començar ahir al vespre quan alguns estudiants es van quedar a dormir als campus universitaris. La jornada de vaga ha començat a mitjanit per a alguns estudiants. S'han quedat a dormir a les universitats i les han omplert de reivindicacions contra la privatització de l'educació. Entrades principals tancades i piquets dels altres accessos habilitats on s'intentava convèncer de que fer vaga i no entrar al campus és necessari. La manifestació ha estat convocada per les assemblees de facultat, alguns sindicats d'estudiants i altres organitzacions estudiantils. Tot i la pluja i el mal temps, la participació és massiva en una manifestació on la reforma del 3+2 centra tant clams com pancartes, però on els i les estudiants també reclamen altres coses, com per exemple l'accés a més màsters públics i la gratuïtat d'exàmens de proves de nivell d'idiomes que ara esdevindran obligatoris. S'espera que aquesta manifestació sigui la primera de moltes i, sobretot, que faci reaccionar els polítics. El que espero realment és que es donin compte ja que estem farts del que estan fent, que volem que realment canviïn les coses. Les vagues ens serveixen per acumular forces perquè el dia de demà siguem capaços no només de tenir un estudiantil en resistència, sinó anar cap endavant i demanar una universitat gratuïta. Tot i que la manifestació es va dividir a plaça Catalunya, el missatge és unitari i els i les estudiants esperen una resposta política. El 26F s'ha plantejat com una jornada de lluita descentralitzada en què els estudiants reclamen una educació digna en una terra lliure. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans també va secundar la vaga per mostrar la seva disconformitat envers les darreres reformes impulsades dins l'àmbit educatiu. La nostra companya Laura Bernis parla avui amb el Marc Coromines, membre d'aquest sindicat a la Universitat Pompeu Fabra. Doncs estem amb Marc Coromines, un dels membres del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de la UPF de Poblenou. Moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Com valoreu la jornada del passat 26F de la vaga que vau convocar? Des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans valorem molt positivament la jornada del 26 de febrer perquè aquí a Barcelona i a València i arreu dels Països Catalans un gran nombre d'estudiants van sortir al carrer contra la reforma del 3+2 del ministre Wert i tot el seguit d'atacs a l'educació pública que està duent a terme el govern del Partit Popular i de Convergència i Unió. Quin és el posicionament del rector després que també va ocupar el rectorat l'altre dia? El dimarts es va fer una acció coordinada en totes les universitats on es van ocupar els rectorats de totes les universitats dels Països Catalans i en el cas de la Pompeu una quarantena d'estudiants van ocupar el rectorat exigint un posicionament del rector i en aquest posicionament en Jaume Casals, el rector de la Pompeu, es va comprometre a no implantar el 3+2 en cap dels cursos ja existents i que com a molt sí que s'implantarien nous estudis com bioinformàtica o estudis globals que són nous graus que es crearan ara. I des del CPC quina opinió us deixa això? Bueno, tampoc buscàvem més, l'ocupació era sobretot simbòlica i la nostra voluntat era aquest posicionament per obtenir una mica més de legitimitat perquè si el rector es posiciona contra el 3+2
et legitima i et dona com una mica la raó a les teves reivindicacions, però tot i això tampoc no és una gran victòria, vull dir, era sobretot simbòlic. Què en penseu des del CPC de la disconformitat del sistema davant del que esteu demanant i tot això? Exactament, el del sistema... Vull dir, que no us estan acabant de donar aquestes ajudes i tot això. Està clar que des del sistema entès com el govern, sobretot de l'estat espanyol, que és el que està promocionant o duent a terme aquesta reforma, òbviament no ens fa cas perquè té uns interessos oposats als interessos dels estudiants de les classes populars, perquè, com es sap amb el 3+2, l'únic que es vol fer és augmentar la clivella de classe, perquè si fas dos màsters si estàs obligat a fer dos màsters que valen molts més diners que un grau ja és car, doncs impedeixes a gran part de les persones i dels estudiants accedir a una formació de qualitat i crees com aquesta divisió. Doncs moltes gràcies, Marc Coromines, membre del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El govern d'Artur Mas està configurant una sèrie d'estructures d'estat per abans del 27 de setembre. Entre elles hi ha la creació d'un Banc Central Català. El Banc Central Català és una de les 156 mesures que Artur Mas està preparant abans de les eleccions del 27 de setembre. Aquestes mesures pretenen deixar a punt tots els mecanismes necessaris per articular un possible nou estat. A més de la Banca Central Catalana, s'estan construint altres mesures per a aquest nou estat, com seria una seguretat social catalana, uns documents d'identitat catalans i fins i tot s'està entrenant una patrulla als Mossos d'Esquadra per aprendre a combatre el terrorisme. A tots aquests fets se li sumaria la Constitució catalana, que seria el principal document legislatiu sobre el qual s'erigiria la nova nació, un text en el qual ja estem treballant. Això no es va despertar Convergència i Unió fa 2 dies, fa molts anys que s'està fent això, però evidentment a dia d'avui d'una forma més intensa, malgrat les dificultats econòmiques derivades de la situació en què es troba la Generalitat de Catalunya. Altres opinions afirmen que Mas hauria de tenir en compte aquells aspectes més importants que la creació d'un banc central català. Con un presupuesto de una comunidad autónoma se está intentando montar un Estado y eso es muy complicado y ocasiona que no queden recursos para atender las necesidades básicas y realmente necesarias, valga la redundancia, de la sociedad. Dedicaría los recursos a otras estructuras de Estado. Es decir, para mí me parece más importante una estructura de Estado como una Hacienda catalana, como un sistema sanitario o de seguretat social catalana. Els resultats de les eleccions del 27 de setembre respondran la qüestió de si aquestes mesures seran necessàries o no. L'òrgan que s'encarrega de la configuració de les estructures d'estat impulsades per Artur Mas és el Consell Assessor per a la Transició Nacional. La nostra experta, Elena Darriba, ens explica amb més detall en què consisteix aquest òrgan. El Consell Assessor per la Transició Nacional va ser creat després que el president de la Generalitat, Artur Mas, es comprometés aquesta legislatura a fer una consulta al poble català respecte al seu futur tant polític com jurídic. Aquest Consell està presidit per Carles Viver Pissunyer i coordinat per Francesc Homs. Les funcions del Consell són les següents. Primer de tot, trobar alternatives jurídiques disponibles per en cas que aquest estat fos independent, estigués preparat per ser un estat totalment independent. En segon lloc, fer unes estructures estratègiques per a les institucions catalanes. En tercer lloc, fer actuacions i difusió del procés perquè aquest fos conegut internacionalment. I, finalment, en quart lloc, i molt relacionat amb el tercer punt, fer un desplegament de les relacions internacionals del possible nou estat. Aquest Consell per la Transició Nacional ha redactat un llibre blanc per la Transició Nacional en el que s'hi troben 18 informes separats en 3 blocs de 3 temàtiques diferents. Primer de tot, en el primer bloc hi podem trobar tot allò referent a la consulta i aquest possible nou estat. En segon lloc, hi trobem tot allò que fa referència a les estructures que serien necessàries per la possible independència de Catalunya. I, finalment, en tercer lloc, trobem quines haurien de ser les relacions que aquest nou estat hauria de tenir amb l'estat espanyol, amb la Unió Europea i amb tota la resta dels països internacionals. Ja està. I a Grècia, el govern de Syriza ja ha enviat a la Comissió Europea les seves propostes de reforma per a fiançar la pròrroga de 4 mesos per pagar el seu deute. Connectem amb la nostra corresponsal a Atenes, Elisenda Colell, perquè ens expliqui les últimes novetats. Bon dia, Elisenda.
La Comissió Europea ha rebut aquest matí el llistat amb les propostes que demana el govern grec per garantir la pròrroga al rescat del seu deute. Entre aquestes mesures hi trobem plans per combatre la corrupció o assumir el que Syriza denomina una situació de crisi humanitària al país. Una crisi que Syriza vol abordar amb diferents mesures. Per exemple, garantint l'electricitat gratuïta a les rendes més baixes amb vals d'alimentació o, per exemple, recuperant la cobertura sanitària universal. Aquesta tarda, els ministres de Finances de la Unió Europea es reuneixen en videoconferència per avaluar si aquestes mesures són suficients o no per donar llum verda a la pròrroga de 4 mesos del rescat grec. Caldrà veure, doncs, com evoluciona la reunió dels líders europeus aquesta tarda, que podria suposar un canvi al país més endeutat de la Unió Europea. Bon dia, doncs sí, ja fa més d'un any que va néixer aquesta iniciativa sota el nom d'Equaranyó. Aquesta associació és l'única que... Què passa? Segueix. Aquesta associació és l'única que engloba els 3 col·lectius que es troben en aquesta universitat i, a més, està coordinada amb cooperatives del barri del Poble Nou. Totes elles tenen l'objectiu de crear un consum més crític i conscient. Per saber més sobre aquest tema, tenim aquí a l'Ester i la Lourdes. Bon dia. Bon dia. Bé, primer de tot ens agradaria saber quan va néixer aquesta iniciativa i per què. Aquesta iniciativa va néixer fa un any, més o menys, entre gent d'aquí, sobretot del Pas, que ens trobàvem i tenia complicitats a les hores d'esmorzar, per intentar crear un espai dels 3 col·lectius, com ja has dit, per fomentar el consum ecològic, conscient i crític. Hi ha cooperatives en barris, però vam considerar que aquí també calia fer-ho, per canviar una mica les formes de consum més a la moda o més habituals. Molt bé. I què és el que creieu que ha portat durant aquest temps la vostra associació aquí a la universitat i què és el que creieu que aportarà en un futur? És el fet que hi ha un conjunt de membres dels 3 col·lectius, generar aquest espai crític i despertar consciències en els estudiants, sobretot, ja que és la base del país, i poder sumar més a la iniciativa, que hi hagi més membres. Bé, doncs moltíssimes gràcies a les dues i seguirem connectant. Ens parlava Andrea Cuartero des de la Universitat Pompeu Fabra, on un grup d'estudiants, PAS i PDI han format aquesta associació autogestionada pel consum crític de l'alimentació. I més notícies, la bretxa salarial entre homes i dones continua sent un problema. Així ho afirmen els últims estudis publicats pel Dia de la Igualtat Salarial, en què es conclou que les dones cobren fins a un 25% menys. Segons la UGT a Catalunya, aquesta situació s'ha accentuat arran de la crisi. Les dones cobren un 25% menys que els homes. Així ho confirmen estudis publicats el Dia de la Igualtat Salarial. Això és un problema social molt profund, perquè el fet que la dona estigui guanyant menys aquí, amb l'estudi que hem fet aquí a Catalunya, fins un 19% menys. Nosaltres contem el que guanya de diferència el salari brut per hora, fins un 19% menys que els homes. Això s'agrava i això té unes conseqüències greus perquè quan l'acomiaden, llavors guanya menys diners de l'atur. Encara que sembli una cosa del passat, aquest problema segueix present entre els joves que entren al mercat laboral. La bretxa no la trobem entre homes i dones que fan la mateixa feina, sinó en la responsabilitat del càrrec que assumeixen. En menors de 25 anys encara existeix una bretxa al voltant del 17%. És a dir, estem dient que avui aquest problema no s'ha solventat, sinó que encara estem parlant de que gent jove que entra al món laboral encara hi ha una diferència d'un 17% en tasques més o menys semblants en el salari base tant d'un home com d'una dona. Però és realment aquesta la percepció que es té al carrer? És palpable la bretxa salarial entre els ciutadans? Sí, sempre hi ha hagut, sempre hi ha hagut. Ara cada vegada t'hi trobes, diguéssim, tècnics que són dones, que estan ben formades i realment ben acceptades, però quan preguntes sempre hi ha una diferència salarial. Siempre hay diferencia entre el salario de un hombre y de una mujer. Nunca es... Bueno, y depende también del puesto de trabajo. O sea, puede que gane una mujer más que un hombre, eso depende del puesto de trabajo. O sea. Anem ara a publicitat, però tot seguit tornarem a més notícies com la remodelació de la Diagonal, el Festival de Música Barnassans o l'aniversari d'un dels programes de disseny gràfic més controvertits, el Photoshop. Fins ara.
midas lo que midas, siempre vas a estar a la altura. Ser pequeño. La remodelació de l'Avinguda Diagonal serà una gran oportunitat pel comerç. Grans marques comercials valoren la possibilitat d'instal·lar-se en aquest carrer per tal de potenciar les vendes. A poc temps de finalitzar les obres de renovació de la Diagonal, els operadors comercials veuen en aquesta avinguda una oportunitat per prolongar l'eix comercial del Passeig de Gràcia. Les marques volen aprofitar els atractius de la nova Diagonal per potenciar les vendes. Es facilita el poder estar, a lo mejor posar terrasses a la vorera. Anchura es bastante más grande y dará más vida, dará más oportunidad. Les marques de moda i els grups de restauració són atrets per les possibilitats d'establir-se en locals comercials que fa poc més d'un any no interessaven a ningú. La renda dels locals de l'Avinguda Diagonal és de 50 euros per metre quadrat, un preu 4 cops més baix del que es paga al Passeig de Gràcia a Barcelona. De moment ja hi ha 8 locals disponibles en aquest carrer, que són codiciats per marques molt menys luxoses que les que ocupen el carrer principal comercial de la ciutat de Barcelona. Però malgrat que ara els preus siguin més baixos, aquesta situació canviarà en poc temps. S'espera que en 2 anys ja s'hagin de pagar 100 euros per metre quadrat als locals de la Diagonal. Els petits comerciants, doncs, queden definitivament desterrats. I amb la renda, tot i que és baixa respecte a la primera línia, no és molt més baixa, o sigui, al final no és un carrer de barri, és un carrer per grans marques i per grans operadors. Les rendes són altes, els locals són grans i la repercussió que té un carrer com aquest no és pel petit comerciant. El 2014 va ser el primer any en què les rendes de la Diagonal van començar a pujar després de 5 anys de caiguda i s'hi van instal·lar 18 noves marques, una tendència que continuarà un cop finalitzades les obres. S'imaginen un dia sencer sense cap tipus de música? Aquesta és la iniciativa que es durà a terme el proper dia 20 de maig, una jornada promoguda per diverses entitats associades al món musical que pretén protestar contra el 21% d'IVA cultural. Coneixerem el punt de vista de l'Associació de Promotors i del Partit Popular Català sobre aquesta iniciativa. Productores, sales de música i cantants independents faran silenci el proper dia 20 de maig, el dia sense música. Cantants coneguts com Joan Manel Serrat, Estopa o Malú s'han sumat a la iniciativa.
A setembre del 2012, el govern del Partit Popular va decidir incrementar l'IVA cultural fins al 21%, convertint-lo en el més alt d'Europa. Des de llavors, el nombre d'audiències s'han reduït dràsticament. Per això, el sector de la música en directe dirà prou el proper 20 de maig amb la iniciativa Un dia sense música. I el que demanem és que es redueixi l'IVA al 4%, a un superreduït com podrien tenir les revistes o els diaris, que també és cultura. Llavors veiem que tenim un tracte desafavorit envers altres disciplines artístiques, com que podria ser un llibre. L'Associació de Promotors Musicals, els principals organitzadors d'aquesta iniciativa, denuncien que és el sector cultural menys subvencionat del país i això posa en perill l'existència de la música en viu. Tot i així, des del PP es justifica que no hi havia cap altra alternativa. Home, de moment es va salvar el rescat, que és fundamental, perquè de fet el gran problema de la cultura actualment no és tant aquest tipus impositiu, sinó és un problema de la demanda. El gran problema és la crisi econòmica, que la gent no pot anar al cinema, que la gent no arriba al final de mes, no pot anar al teatre, no pot consumir, no pot comprar més llibres. S'ha obert una plataforma a change.org i els organitzadors asseguren que si aconsegueixen més de 500.000 firmes, les portaran al Congrés. I el Festival de la Cançó d'Autor Barnassans està de celebració. En el seu 20è aniversari aprofita per commemorar la figura d'Ovidi Montllor, el cantautor català que va morir també fa 20 anys. Música i protesta política. Aquests són els grans trets que han fet créixer el Festival Català de la Cançó d'Autor per excel·lència, el Barnassans, que va néixer als anys 90 com a altaveu dels cantautors menys coneguts. El seu element diferencial és el fort contingut polític que l'ha fet arribar enguany a la seva 20a edició. Què diem? Diem, aprofitant una cançó de l'Ovidi, que a més coincideix que fa 20 anys que se'ns va anar de vacances indefinides i que nosaltres reivindiquem com una de les grans figures de la cançó d'autor amb tots els terrenys, no només per les seues cançons, sinó a més pel seu posicionament personal. Doncs què diem? Diem, no ens alimenten molles, volem el pa sencer, és a dir, volem decidir-ho tot per canviar-ho tot. El festival compta amb les actuacions de més de 100 artistes musicals, alguns dels quals aprofitaran per commemorar la figura del desaparegut cantautor català Ovidi Montllor. S'estan venent ara mateix les últimes entrades per veure Kiko Veneno i Martín Buscaglia, dos dels músics més destacats d'aquesta edició del Barnassans, que presentaran aquesta nit aquí a l'auditori el seu nou treball conjunt, El Pimiento Indomable. El públic és fidel als artistes i pocs assistents són conscients que els concerts s'emmarquen dins el Barnassans. Vine por el concierto, ni siquiera sabía que había un festival. M'han regalat aquestes entrades i m'agrada molt Kiko Veneno i llavors, ja sé que forma part del festival però no venia expresamente para el festival. Básicamente tengo por Kiko Veneno porque me gusta mucho, es un gran cantautor. Les notes del festival seguiran sonant fins al 14 d'abril, l'aniversari de la Segona República, quan tancarà amb un recital de poesia creat per la filla d'Ovidi Montllor. I continuem parlant d'aniversaris, en aquest cas dels 25 anys que es compleixen des de la creació de Photoshop. El programa ha revolucionat el món del disseny gràfic i ha estat protagonista d'algunes polèmiques per l'ús que se n'ha fet. El famós programa d'edició d'imatges fa 25 anys i per celebrar-ho Adobe ha llançat una campanya publicitària on es poden veure diferents projectes d'artistes. Creat pels germans Thomas i John Knoll l'any 1990, Photoshop va suposar una revolució en l'edició virtual i s'ha convertit en una eina imprescindible en el món del disseny digital. D'alguna manera proposa, jo diria que proposa un mode nou de contemplar el món. Molts professionals van començar a utilitzar el programa en els seus projectes, descobrint les múltiples possibilitats que oferia. En el meu cas, per exemple, quan estàs començant al món laboral, no et pots permetre pagar-te un bon fotògraf i el Photoshop t'ajuda molt a solucionar aquests problemes, també a adaptar les imatges al suport que les d'utilitzar, a fer virgueries. En un inici, Photoshop es va centrar en l'edició d'imatges, però al llarg d'aquest temps s'ha estès a àmbits com la producció cinematogràfica. El programa no només és conegut per les múltiples opcions que ofereix a nivell d'edició, sinó que també s'ha fet famós per polèmiques sobre l'abús de retocament. El més recent és el cas de WordPress Photo, on el 20% de les fotografies que van arribar a la ronda final van ser descartades per un abús de Photoshop. Segons el jurat, aquesta pràctica és contrària a l'establerta per la Federació Internacional de Periodistes, però alguns professionals creuen que no suposa un falsejament total de la realitat. Pot ser que una imatge estigui retocada digitalment i sigui més veraç o més fidel
a la realitat. En qualsevol cas, Photoshop ha suposat una revolució sense precedents en el món del disseny i l'edició gràfica. Passem ara a la informació esportiva. Avui el Barça es veurà les cares amb el Manchester United en els 8ens de final de la Lliga de Campions. Un partit que recorda molt el que es va viure l'any passat entre els dos equips i que va acabar amb la victòria dels alemanys. Alba Barrionuevo és al camp del Manchester, on ja s'estan preparant per al partit d'aquesta nit. Alba, bon dia. Bon dia. Últims preparatius aquí a Manchester pel partit de 8ens de final de la Lliga de Campions. Un partit que és gairebé una reedició del de l'any passat, i és que Barça i Manchester City ja es van veure les cares a 8ens de final ara fa un any, en una eliminatòria on es van imposar els catalans. Els blaugranes asseguren que ja han oblidat la derrota que han patit contra el Màlaga el passat dissabte i ara només pensen en aconseguir un resultat positiu a l'Ettingham Stadium, un estadi que s'espera que s'ompli fins la bandera quan l'arbitrat xili l'inici del partit a 7:45. I Barcelona va ser escollida ahir com a seu per acollir els World Roller Games, el primer campionat que reuneix les diverses modalitats de patinatge. Sabrem més sobre aquest esdeveniment que se celebrarà a l'estiu de 2017 i reunirà esportistes de més de 100 països. Barcelona torna a ser escollida com a capital de l'esport. Aquest cop acollirà la primera edició dels World Roller Games, que reunirà en un sol campionat les diferents modalitats del patinatge sobre rodes, des del hockey fins al skate. La candidatura de Barcelona ha superat a la de Lima a l'elecció que es va celebrar ahir a Roma. Els espais que tenim d'oferir estan la majoria fets. A Barcelona tenim una ciutat que ja està molt dirigida a tots aquests esports, i llavors la nostra candidatura el que ja aportava, i que era un punt molt positiu, és que no haurem de fer grans inversions en instal·lacions. Es preveu que sigui aquest, al Parc del Fòrum, el recinte escollit per les proves de patinatge artístic i skate. Aquesta zona també serà la seu central dels Jocs. I a pocs metres del Fòrum, concretament al pavelló de la Marbella, tindran lloc el roller derby i l'hoquei línia. El Parc de Montjuïc i el Palau Blaugrana també han estat proposats per acollir alguna de les proves. L'esdeveniment tindrà lloc a l'estiu de 2017 i servirà per donar visibilitat a aquest esport. En total, hi participaran uns 6.000 esportistes de més de 100 països d'arreu del món. El que suposarà per tots ells és un impuls del seu esport preferit i un aparador d'aquestes disciplines per tot el món. Per altra banda, per Barcelona, pensem que és la millor ciutat del món, per això hem fet aquesta aposta, aquest projecte tan fort. Els World Roller Games suposaran una abans i un després pel patinatge i la ciutat comtal. Passem a les informacions de servei. Comencem repassant quina és la situació de les carreteres a Barcelona. Bon dia, doncs de moment les zones més congestionades, com podem veure al mapa, són el carrer de Numància entre Diagonal i carrer Berlín, també el carrer Muntaner entre General Mitre i Diagonal i l'avinguda de Vallcarca fins a arribar a la travessera de Dalt. Pel que fa al carrer Gran de Gràcia, ha hagut d'estar inhabilitat per un accident de trànsit. Es preveu que en mitja hora el trànsit tornarà a la seva normalitat. A les sortides del sud de Barcelona trobem la B10 des del Port Olímpic fins al cementiri de Montjuïc, lleugerament congestionada, així com la C31 fins a l'Hospitalet de Llobregat. A les sortides del nord, la C33 fins a Montcada i Reixac es troba inhabilitada per obres. La resta del trànsit és fluid. Aquesta és la situació del trànsit fins al moment. Seguirem informant. Gairebé a les 12 del migdia, la Jara Bravo ens porta ara la previsió del temps, que sembla que està marcada per una forta nuvolositat. Avui a Catalunya ens hem aixecat amb precipitacions a la major part del territori amb cels ennuvolats a Barcelona, Tarragona i el Segrià. A la zona del Pirineu trobarem nevades amb cotes elevades amb probabilitat de tempesta al Ripollès i a Osona, on les temperatures rondaran entre els 3 i els 6 graus. A la zona de l'interior, en canvi, les temperatures seran una mica més elevades, arribant fins als 10 graus. Pel que fa a la ciutat de Barcelona, la probabilitat de tempesta serà menor que la resta del territori, encara que el dia s'ha aixecat amb núvols. Les temperatures pujaran fins a arribar als 10 graus. Demà Catalunya continuarà amb les tempestes i les precipitacions a la zona del Pirineu i s'estendran cap a la zona del Prepirineu, on les temperatures rondaran els 9 graus. A la zona litoral les temperatures seran una mica més elevades, arribant als 15 graus, amb concentracions de núvols baixos. A la zona sud del territori hi haurà cels ennuvolats, però sense pluja. Barcelona demà s'aixecarà amb boira, tot i que tindrà una temperatura màxima de 15 graus,
que es mantindrà durant tot el matí i al migdia, però que anirà baixant fins als 9 graus a la nit. Terrassa i Mataró també variaran entre els 15 i els 12 graus. I abans d'acomiadar-nos, una notícia d'última hora. L'Observatori d'Empresa i Ocupació ha publicat les dades de l'atur del mes de febrer. Aquest mes ha disminuït l'atur en 1.645 persones respecte al mes de febrer. Això representa un 0,3% de descens. Tot i així, l'atur femení i el juvenil han augmentant. És una data positiva, tot i això, ja que des del començament de la crisi al 2008, les xifres de febrer sempre han estat d'augment de l'atur. Doncs amb aquesta notícia d'última hora ens acomiadem d'aquest informatiu.